poder fer un reconeixement a dos comerços de Sant Feliu per la seva dilatada història. Totes són conscients de la importància del comerç com a element de dinamització econòmica i de cohesió social i com a element clau pel foment de valors com la proximitat, la sostenibilitat i la confiança. Avui, més que mai, amb la crisi del Covid-19, amb la qual hem pogut viure el que implicaria una ciutat sense comerç, volem fer una aposta clara pel nostre comerç local, que ens ofereix una gran varietat de productes i de servei i que, per damunt de tot, ens aporta la seva experiència. Estic convençuda que junts podem avançar més. En aquesta línia, no podíem fer unes festes a casa sense incorporar el reconeixement comercial que s'ha vingut fent durant els darrers anys i que en aquesta ocasió és per la tintoreria Marcos i l'alimentació en la Toscano. Haureu viscut moments millors i pitjors, però us felicitem per seguir obrint les portes del vostre negoci, pensant sempre en donar un bon servei als sanfiluencs i sanfiluenques. Us deixo amb els seus vídeos i us emplaço a poder acompanyar-nos en l'acte presencial que farem tan bon punt sigui possible. Moltes gràcies i felicitats. Nuestros comienzos empezaron en 1972 y estamos en el 2020, así que a poquito a poco hemos ido subiendo un escaloncito. Digo, pero ahora ya, pues ya lo tiene mis hijas, nosotros nos jubilamos y ya están mis hijas y mis yernos, aquí están luchando, los pobres, como pueden. También va, unas veces van mejor, otras veces van peor y así, porque la cosa no está para echarle flores, pero en fin. Pero bueno, como hemos tenido buen género siempre, que ha sido nuestro esto, buena clientela que siempre hemos tenido, muy querido por el barrio, y entonces, gracias a esto, pues se va, si no, no habría medio una tienda pequeña de estar los años que hemos estado. En 1970, junto a mi esposa, Brígida Carretero, decidimos comprar un negocio de tintorería que vendía la familia Remolá de San Feliu. Durante estos 50 años hemos trabajado para nuestros vecinos en el servicio de tintorería y lavandería. En 2013 me he jubilado y mi hijo Raúl tomó mi relevo en el trabajo y administración del negocio. Y nada, solo quería agradecer a todos los clientes el apoyo que hemos recibido y al Ayuntamiento darle las gracias por poder celebrar los 50 años. Hola, bona tarda. Comparteixo les paraules de la meva companya Mercè Ariza i malgrat aquest moment de confinament no hem volgut perdre l'oportunitat de fer aquest petit reconeixement al nostre comerç local, al comerç de proximitat i en especial avui toca agrair a Alimentació Toscano i a Tintoreria Marcos per tota una trajectòria donant servei a la nostra ciutat. I aquest servei, com sabeu, en aquests moments s'ha vist truncat pel decret d'alarma, moltes activitats han hagut de tancar i també moltes altres activitats s'han hagut d'exposar al màxim per ser activitats essencials i per això ara ens toca a nosaltres, ara et toca a tu, continuar comprant el comerç local.